igual la puta masia, m'és igual el joc de posició. Jo només vull fer l'espai Barça i forrar-me amb comissions. Xarampim, xarampim, xarampia, xarampim, xarampim, xarampó, xarampim, que ningú et votaria si no fos pel grup Godó. Xarampim, xarampim, xarampia, xarampim, xarampim, xarampó, xarampim, que ningú et votaria si no fos pel grup Godó. Andreu, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Barcelona a 19... Vas borratxíssim ja, cabron. Absolutament fatal vaig avui, eh? Barcelona a 19 de desembre de 2018. Benvolguts, senyors. Em plau dirigir-me a vostès a la meva qualitat de representant del Futbol Club Barcelona per manifestar-los que en el marc del programa La Sotana emès per Barcelona Televisió el passat dia 18 de desembre de 2018 es va interpretar en directe una Nadala en la qual es van abocar expressions envers el president de la nostra entitat, senyor Josep Maria Bartomeu, que podrien ser constituïdes d'un il·lícit penal. Per mitjà del present el requerim per a que en el termini de 24 hores per part dels intèrprets de la cançó esmentada realitzi una rectificació pública respecte a les expressions realitzades, insults, imputacions delictives i demés, i perquè es retiri de la web de BTV el vídeo abans descrit, en el supòsit que vostès no procedeixin a realitzar les accions abans plantejades. Malauradament, ens veurem obligats a interposar les accions civils i penals oportunes. Signat pel cap dels serveis jurídics del Futbol Club Barcelona, que avui tan detingut com tan detingut a Josep Maria Bartomeu i Floreta, a Òscar Grau i a no sé qui més han detingut, Jaume Masferrer. Jaume Masferrer, perquè ja em suda la polla, perquè han detingut a tothom. Hoy duermes en la sombra. En la sombra. El futbol torna al final tot el que li dones i vosaltres només li heu donat, que merda. Així que disfruteu del que us ve, perquè nosaltres ho disfrutarem moltíssim. Una hora que desitjaríeu que fos eterna. La Sotana. Felicito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Andreu, digue'm, pots confirmar que no podies obrir el drive i has hagut d'improvisar? He hagut d'improvisar. Sí? He hagut d'improvisar. Què dius? He hagut d'improvisar. Quines bravo. Mira, brindo per tu. Gràcies. Amb què? I si no, amb què? Perquè és que aquí tenim un batibull d'alcohol, perquè és increïble. Hi ha gent que ens ha enviat cava, hi ha gent que ens ha enviat sigrams. No, gent no. Qui ens ha enviat? La Sílvia Bonàs Guarch. Sílvia Bonàs Guarch. És una persona molt intel·ligent. Vale. Però anava en primàries, no? És de primàries i també és molt sotanera. I és científica. És científica, és genocida. Va, és igual. Bueno, és una noia que fa temes de genètica. De genètica, vale. Genetista. És tremendament llesta. És bona. Ens ha enviat una ampolla de sígrams, unes tòniques, un gel. Ja ens hem acabat. Sílvia, no ens ho deixen tenir aquí per un temes de... Covid protocols. Covid protocols. Llavors també tenim la nostra cervesa, vull dir, és un no parar. La nostra cervesa. És un no parar. Va, avui els Mossos d'Esquadra han entrat a les oficines del club, a les cases de Bartomeu. Joel, intentem que això sigui una mica... Mare meva. Avui... Són les 10 i 4. Va, avui... A xupar-la! Bartomeu... Bon dia! Vale. Tot això ve del cas Barça Gate o Bartu Gate, que va destapar el nostre amic i gran periodista Adrià Soldevila, que ja tenim el telèfon perquè ens expliqui tot el que ha passat. Adrià, bona nit, com estàs? Molt bona nit, com estem? Carai! Ui, que tranquil·les! Ui! Ui, el Pulitzer! Quin to de periodisme! Quin to de Gabilondo! No és que estigui tranquil, és que estic cansat. Està... Mai cansat! Estic una mica fins als ous del dia d'avui, sincerament. Però tu saps que tot això ha passat gràcies a tu? No. Com que no? Que no. Com que no? No, gràcies. Si ets l'únic periodista de Barcelona
que rasca i que vol dir la veritat. I no és que... Sergi Escudero i uns quants més, eh? Sí, vale, sí, sí. El típic. El baixista, el del triangle... El típic quan guanya algú un Òscar, que fins i tot el dedica a la gent de maquillatge, que dius, la gent de maquillatge hagués maquillat igualment. Adrià, prepara't, perquè ara el que et ve... Perquè ara pillaré. Joel, de noies, com creus? Vull dir, al final, quan ets el... Tu que has sigut... Vull dir, tu que has sigut la persona més famosa de Catalunya, ara serà l'Adrià. De noies, com creus que anirà l'Adrià? De noies o de... Hauria d'anar bé. No, de noies, vull dir, ho sé jo, que són noies. Són noies. Doncs, Adrià, siguin noies, siguin el que siguin. Una recomanació. Noies. Teòricament. No t'agrada tu, eh? Com va dir el savi, vaya, vaya, que cadascú se mengi el que vulgui, eh? Que cadascú se mengi el que vulgui. Màxim suport als homosexuals. Sí, mentre no em salpiqui. Adrià, jo et proposaria pel Pulitzer. I perquè no conec més premis de periodisme. Ja t'han donat el Pulitzer català, que és el premi de la... Quin t'han donat, Adrià? Associació de periodistes... Tenim el Ramon Bernils, de periodisme d'investigació, que és el grup Bernils, i tenim el Josep Maria Planes. El gran Ramon Bernils, vols dir, no? Mestre. Mestre de mestres. Va, anem a pel que anem. Adrià, per què han entrat avui els Mossos a les oficines del club? Què buscaven? Què buscaven? Bueno, buscaven documentació del Barça Gate, evidentment. Vale, però perquè la gent que ens escolta... És que tampoc et puc dir massa més, perquè nosaltres no hem estat a dins. Gràcies, Adrià. No, vinga, apa. Vinga, vagi bé. Penjo, eh? No, això de Barça Gate, el hashtag aquest, te l'has inventat tu, Adrià? O el Sique? Mira, no explicar a l'Adrià que ell no li agradava el nom. No, gens. Adrià, Adrià, digues. És que és terrible, eh? Digues, Adrià, digues. No, bueno, doncs ens l'hem de menjar amb patates, què vols que et digui? Perquè nosaltres hi dèiem el cap de les xarxes socials i... Home, aquí va pecat humil. Naming regulero. Tothom parlava de Barça Gate i al final dic, bueno, si tothom diu Barça Gate, doncs direm Barça Gate perquè la gent ens entengui. Vale, doncs què buscaven o què creus que han entrat a buscar? Vull dir, hòstia, si no ho saps tu... A veure, hi ha una cosa que és important aquí. No tant el que anaven a buscar al Camp Nou, perquè segurament molta de la informació ja la tenien, perquè van entrar el 5 de juliol i perquè van reclamar més documentació que el Barça, per cert, no va col·laborar durant molts mesos amb això. No? No va col·laborar. Vaja, vaja. Això pot ser una de les causes que hagin portat avui els Mossos al Camp Nou i a detenir algú. Però sí que és veritat que hi ha una empresa en la qual també hi han entrat, i en aquesta no hi comptàvem, i això pot ser important. Quina empresa és, Adrià? Que és una empresa que es diu Telam Partners. Com? Telam Partners SLP. Té pinta de que... Una empresa que està a l'Avinguda Diagonal i que és especialista en inversions financeres. Mala pinta. Bueno, polla de Satanàs, eh? Quina mala pinta. Però això què té a veure amb el I3 Ventures i el tema de la... Doncs no ho sé, però jo he tingut accés al que ha decretat la jutgessa, el document que ha decretat la jutgessa. I què diu? Segellat. I aquest document diu... Oficines del Futbol Club Barcelona, domicili particular de Josep Maria Bartomeu, domicili particular de Jaume Masferrer, la seu de Nightstream / I3 Ventures, perquè és exactament el mateix. On està la I3 Ventures, Adrià? Carrer Bruc. Ah, Carrer Bruc. Molt bé. I la seu de l'empresa Telam Partners SLP. Vale, per tant, a partir d'aquí començaràs a rascar una altra vegada, eh? Vull dir, comença feina d'investigació. Bueno, ja estem en ello, sí, ja estem en ello. Vale. Sí. Per què han detingut aquests 4 i no a menys i no a més? O sigui, per què aquests 4? Aviam, jo entenc perquè Bartomeu és el cervell de l'operació, és el que crec, i a més és també l'auditoria ho provava. Nosaltres el primer dia ja vam dir que Bartomeu havia ordenat aquesta contractació i l'auditoria confirmava que era Bartomeu qui havia ordenat aquesta contractació. Masferrer, perquè és el braç executor. Diguéssim que el Bartomeu actua, Adrià, a instàncies de Masferrer, no?, una mica. No. Home, hauria de ser al revés. Ell ho pinta així, no? Però el pensador, o sigui, la persona que se sap cordar les sabates... Que tu et penses que Bartomeu és tonto. No, senyor. Aquí hi ha un tema clau, que és Masferrer actuava sota les ordres de Bartomeu o sense que Bartomeu ho sabés. Això ho diu. És fort, perquè no estem deixant parlar la persona que ha tret tota l'escàndol. No. Digues, Adrià. Masferrer executa les ordres de Bartomeu. Ja és així. Doncs és així, per tant, sabia en tot moment Bartomeu el que feia Masferrer. I llavors, per què detenen també Òscar Grau i detenen també a Gómez Ponti? Perquè són les persones firmants de tots els contractes. I perquè són gordos, també. Ponti, també? No, això no està bé. Ponti més que gordo és d'això. Són els que firmen, per tant, els tontos.
Bueno, són... A veure, hi ha un... També vols que vam explicar que s'havien saltat controls interns? Sí, per... Sí. Doncs, sí. Doncs Òscar Grau i Román Gómez Pondi van ajudar a saltar-se controls interns. Ah, com una mena de licitació interna, no? O sigui, no van passar... Van signar uns contractes que haguessin hagut de passar primer per una altra banda. Perquè els van fraccionar perquè no passessin per tal. Puc fer una pregunta, sí, Adrià? Com... Adrià, tu ets conscient també de que has fet mal a moltes famílies, no? Sí, jo sóc conscient i a més no m'agrada. Vale. No, perquè estem aquí hi ha ha, però aquí, perdona, aquí hi ha famílies, sí, patint, eh? Però, la família, però, Gómez i la, sí, família Ponti. Sí. Saps qui tenia família també, no? Però també està salvant el Barça, que és la gran família. Clar, és que a vegades no pain, no gain. Clar, has de sacrificar quatre famílies perquè una vagi bé. Tu, Adrià, creus que t'has guanyat enemics molt poderosos? No ho crec. Tens no por, tens por, Adrià? Tens por. No, no m'agrada gens la situació en la que s'han posat aquestes persones. Yeah. Però també t'he de dir que s'hi han posat ells sols. Això no ho hem fet nosaltres, sinó que ho han fet ells. Si és que ho han fet, presumptament. Si és que ho han fet, ho han fet ells. Presumptament, és molt important el presumptament, no, Adrià? Encara no podem deixar d'utilitzar-lo. Eh? De fet és que encara no podem dir ni que el Barça va contractar una empresa per difamar. Això encara no es pot dir. Clar. No es pot dir. Vale, Adrià, perdona que salti de temes, però que al final tenim una hora i... Digues el que vulguis, home. Es parla de blanqueig de capitals. Sí. Tu què en saps de tot això? No en sabem res. Però s'ha parlat d'això, no? A veure, a mi el que m'ha fet aixecar la cella és que la jutgessa demanés entrar en aquesta empresa. De les inversions financeres. Això és el que m'ha fet aixecar les celles, perquè no tenia res a veure amb el Barça aquest que nosaltres teníem entès. Qui és la jutgessa? Alejandra Gil, jutjat d'instrucció número 13. No tenim Alejandra referències? Gil. Vaig a buscar-la. Tenim referències d'aquesta noia? No ens envieu el cava a nosaltres, ni els gintònics. Enviem-li a Alejandra Gil. Alejandra tot, Gil. Tot el que hagueu d'enviar. Una noia latina, Camilita, molt musculada, amb shorts. Podria ser perfectament, vull dir, no... Podria ser perfectament jutgessa. Adrià, l'última pregunta que faig, a partir d'ara què? Quins són els següents passos que creus que passaran? El que avui podem dir és que Bartomeu i Masferrer dormiran a les Corts, dormiran no al barri, sí, al barri sí. Però, sí, també, però dormiran a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de les Corts, Alejandra, i demà passaran a disposició de la jutgessa, que els prendrà declaració. Grau i Roma Gómez Ponti han sortit en llibertat, l'advocat de Gómez Ponti ha dit sense càrrecs. Sí, ho he dit. De fet, ha dit que és una invenció, això dels càrrecs, que no existeix. Ui. Ah, sí? S'ha carregat el dret, com si diguéssim, no? Una mica. Però, va per llarg, això, o serà ràpid? No ho sé, ho veurem demà. Jo sóc molt sincer, hi ha coses que sabem i les podem explicar, vale, i hi ha coses que no en tenim ni fava, i els periodistes, ja t'ho he dit abans per telèfon també, hem de saber dir no en tinc ni puta idea. Vale. I en aquest cas no en tinc ni puta idea. També em sembla, bueno, pues al final l'Adrià ara mateix està fent el millor periodisme de Barcelona. Qualsevol mitjà hauria de tenir un Adrià. I qualsevol mitjà. A mi m'agradaria que fos la ràdio o telepública del meu país tingués jo, un Adrià Soldevila. Jo, Adrià, faré el possible, vale? Perquè la corporació... Tu no tens ni veu ni vot allà. No! Tu no tens ni veu ni vot. Home, sí. No. Tu no tens... Segons veig el teu ordinador, li acabes de contestar... Pràcticament ets el David Letterman. Aquí? Acabes de contestar un tuit a Jordi Borda. Sí, és que Jordi Borda, amic del programa, no, us ho recordo, perquè ara... Ara que som del Godó, no ens agrada... No, i tant que som amics de Jordi Borda. Ha fet un tuit que posa massa aviat. Com quan el Madrid... Què creieu que vol dir? Què vol dir, Adrià? Deixem parlar, Soldevila. Adrià. No, quan diu massa aviat vol dir que deu haver marcat la Real, no? Ah. Hòstia. Sí, gol de la Real, sí. Quin olfacte periodístic, tu, que pregunta-li què vol dir, Jordi, en plan... Vaig a esborrar... No ens estaràs amagant alguna cosa, Jordi. Adrià, moltíssimes gràcies per agafar el telèfon a quatre subnormals Sí, home, no, si m'ho passo més bé amb vosaltres que amb ningú més. Ja m'ho imagino, però al final nosaltres... Bueno, podem... Adrià, creu de Sant Jordi? Sí. Les claus de Barcelona? De Barcelona? De Barcelona no sé, però del meu cor... Les tens. Que sobren amb clau d'aquelles de candau de diari personal. I en Xaneta, en el pròxim Castellers que fan allà a la plaça Toros, aquelles merdes... Adrià, a mi el que m'interessa és això que ha dit en Joel de les noies. Ep. Sí, no... No, però tu, digue-li una crida. Adrià, és que jo creia que eres gay. Ah, no, bueno, t'ho dic de veritat. Llavors, no, que s'ho pensa gent, home, ja ho sé. No passa res, I a més es pensen que estic amb el Sergi Escudero, que també és una altra història. Amb l'Escudero? Bueno, sí, té pinta d'emputrar, Sergi Escudero. No hi ha manera, clar, per això no lliguem. Vale, clar, és que és normal. Per això no lliguem, sí. Hòstia, clar, no lliguem, clar, perquè es pensa Sergi que... Sergi Escudero té pinta d'emputrar i fumar el llit, eh? Ara que sé que ets...
que ets heterosexual, bueno, és que ja veuràs. Ara, a partir d'aquest anunci que estem fent... Una darrere l'altra, una darrere l'altra. És que serà un no parar, Adrià, al final... Se't voldràs... caurà la polla, Adrià. Se't caurà la polla a trossos, la polla a terra. Com si fossis leprós. Adrià, moltíssimes gràcies. Et trucarem quan ho creiem necessari o quan hi hagi més detencions. Vale? No, i enhorabona per fer una cosa que les grans redaccions de la capital de Catalunya no han tingut tot. No han pogut fer, pel que sigui, no han pogut fer. I tu sol, amb el teu ordinador a casa teva... Adrià, segueix així i... Una abraçada, Adri. Ens veiem aviat. Adéu-siau. Felicitats a vosaltres. Guapo, guapo que ets. Escolta'm, vale, com esteu? Que no us he saludat ni res. Borratxos. Directament... I crec que parlo a nom de tots. Absolutament. Ens han multat avui al carrer, Ens han multat. Explica això. Mira, estàvem els quatre que estem aquí a la taula en una plaçuela com... Com bon amics, a 200, 300 metres d'aquí. Estàvem fent unes cerveseses sense mascareta, perquè evidentment si estàs fent una cervesa pues, no pots... El que es coneix en català botellón. Com del chill. Del chill, amb una del mica chill. De llonsis. Chilling. I bueno, saps què passa ara? Que la Guàrdia Urbana, la policia, va amb aquestes motos que no fan soroll, perquè són elèctriques i ens han vingut per darrere. Vale? I han aparcat i han dit... Silent motherfucker, com diuen a WIT. Hi ha una sèrie de WIT que un camell... Es compra un cotxe elèctric perquè és un silent motherfucker. Bueno, i també a The Wire també es compren uns praios. Sí, exacte, és un praios també. I el que li ha passat en el bon agent, eren dos, una noia i un noi, i el noi el que li ha passat és que ell i els dos, evidentment, sentien olor a marihuana. Sentien olor a... Cànnabis. Hi havia més gent, eh? A la plaça aquesta hi havia més gent. Molt més sospitosa que nosaltres de fumar marihuana. Sí, de prendre cànnabis. Però la gent aquest, el policia aquest, s'ha obsessionat amb nosaltres, que nosaltres estàvem fumant aquesta substància prohibida a l'estat espanyol. I ha començat a olorar les plantes dels parterres. Ha obert totes les motxilles i al final ens ha multat el Joel i a mi per estar bevent, perquè el Magí encara no l'havia obert, i el Manel pues fa por. No, acabava d'arribar jo. Ah, acabaves d'arribar, i són 15 euros per barba, que això què són? Sí. Enhorabona a la gent per haver aconseguit una feina, tot i ser una persona neurodivergent, segurament amb problemes per llegir més de mitja frase seguida. Enhorabona. No, tio. El sistema té un lloc per tothom, al final. I aquest és en moto, a la nit, vestit de policia. Odies molt la poli, eh? Va, no. Avanço, eh? Va, Manel, no. Manel, comença per tu. Què és el primer que has pensat quan t'has enterat de la notícia de que els Mossos entraven a les oficines del Barça i després hi havia els detinguts? He pensat dues coses. Vale. La primera, molt clara, i que fa temps quan es deia això t'acusaven de saltar taulells i et deien que eres una persona que no mesurava les paraules, i és que Sandra Rossell i Josep Maria Bartomeu, i jo crec que ja es pot dir amb totes les lletres, van entrar al Barça amb l'únic objectiu de trincar. I ja està. Presumptament. Tot el que passi, amb aquesta junta i tot el que vagi sortint i tota la merda és que aquesta gent no tenien cap altra necessitat, ni cap altra motivació, ni cap altra intenció a l'hora d'entrar al Barça, perquè no ho necessitaven, que no fos trincar tant com poguessin. Presumptament. Van entrar a trincar. Però tu creus que el qui entra ho necessita? Perquè tu dius, van entrar i no ho necessitaven. No, però quan tens molt diners sempre vols més. L'avarícia rompe el saco. La segona cosa que he pensat és que aquesta estructura presumptament criminal, en aquest cas sí, de quatre persones, està formada per... És la clàssica estructura de la màfia, són dos tontos i dos fills de puta. Hi ha dos tontacos... Qui són els fills de puta? Els fills de puta són Gómez Ponti i Jaume Masferrer. Descaradíssim. Sí? Això és una cosa que tu insisteixes. Jo insisteixo i insistiré fins a l'últim segon en que Bartomeu és pràcticament... No, Manel. Estic amb el Manel. Bartomeu és tonto i no només comunica. Bartomeu té problemes d'addicció. No, sí. És tonto. I es posa en mans de gent més intel·ligent que ell. Que t'ho ha dit el Sol de Vila... No, el cervell de l'operació. Això legalment. El cervell de l'operació. Bartomeu li diu a Jaume Masferrer... Això, càrrec! Treu-me els crítics de sobre. I aquesta altra persona ordeix aquest pla de merda. És el Rasputin. I què és el seu... Però el Sar. El cervell. El Sar. El Sar és Bartomeu. El Sar ha despullat sempre, home. El Sar ha despullat i per això estem aquí. Aquestes són les dues coses que he pensat. Magí, tu què has pensat? Diverses coses. Primer, és el més eufòric que he estat amb una cosa relacionada amb el Barça des de la remuntada del PSG. Te'n remuntes a l'última gran victòria. T'has aixecat de la cadira, fins i tot. No, estava al menjador de casa aplaudint i cridant. Eufòric. Adrià Soldevila. Estava celebrant un títol. Vale. Segon,
Jo, bueno, ho he sentit per la ràdio, llegia Twitter i anava mirant el 324. Multitasking. Multitasking, vale? com som els millennials, no? Sí. I llavors, millennials calvos. Tu ho veies, o sigui, jo ho veia d'una manera, però al meu cap ho veia en càmera lenta i en òpera sonant com al final d'Uno de los Nuestros. Quan van caient, pam, pam, van caient un a un... Vale? I tu anaven dient noms i tu anaves imaginant. Exacte, jo anava imaginant al final. Ah, i després vull dir que a Bartomeu, Josep Maria, Floretes, Hoy duermes a la sombra, se li ha de reconèixer un mèrit, que és haver aconseguit formar un autèntic esquadron suïcida de retardats mentals. Oh. Això no és fàcil. Vale? Uns Avengers del retardat. Uns Avengers de ser tonto. Vale? A mi em sap greu pel Masferrer. Masferrer seria... el hacker, que està a la furgoneta... Sí. Tu estàs pensant en Ocean's Eleven, versió... Ocean's Eleven d'idiota. De retardats mentals. El que ell diu, jo vaig inventar Napster. Òscar Grau seria... És el campeones amb Ocean's Eleven. Òscar Grau és el hacker. No. Masferrer és el hacker. Òscar Grau és Brad Pitt, que està menjant tot el rato. Però realment l'efecte que té, si menges tot el rato, no? Òscar Grau realment... Pla i tal com és un exjugador de handball, sí, que va fer un curset de SADE. I el van posar de CEO del Barça. MBA. La pinta de que el... Crec que va ser directiu de la Federació Catalana de no sé què. De vela. És literalment... A mi em sap greu, però Òscar Grau, perquè ara que es havia estrenat la temporada de calçotades... Òscar Grau. Òscar Grau és un tio que... Moment, la il·lusió que li han tallat. Per favor, s'obre la porta a la gran pregunta. Quina? Que és que Bartomeu... i Masferrer avui dormen a comissaria. Sí, senyor. I el tema del sopar. Sí, senyor. Tu imagina't que el sopar deu ser una cosa... Senzilla. Una cosa frugal. Sí, sempre passa una rata per allà... No, però tu imagina't, Bartomeu li arriba al sopar, diu, bueno, Maria, amb això, amb aquesta patata de mongeta, ja faig. I Òscar Grau no fa. Òscar Grau, quan menja patata de mongeta, al cap de dues hores es fot un paquet sencer de filipinos blancos. Òscar Grau robant-li el sopar a Bartomeu. No, però Òscar Grau no està a la comissaria. Qui està? Masferrer i Bartomeu. Masferrer i Bartomeu. Òscar Grau ha anat a Carrefour 55 i faci el sopar pràcticament. Aquí han tingut delicadesa els Mossos, perquè els dos gordos soparan a casa. Tu què has pensat, Joan? No, jo he pensat una cosa. Quan has vist la notícia? Et juro per Déu que he començat a veure moviment. Gent de els sotaneros, no? Hòstia, si avui la sotana no acaba amb querella, pues no acabarà amb querella. Calma. Vale. Llavors, això per una banda. El primer has pensat en el teu cul, Ves per tu meu... No, jo he pensat, ui, marrón. Mira càmera i digues, no acabarà en querella, però no si et serveix, querella, estimat sotanero, una multeta de la Guàrdia Urbana ja amb moto elèctrica. Ja de quin jauret? No. Això és veritat. Amb el Rossell ja ens la vam haver d'enveïnar. Mm. Perquè ens va ser un programa aquí. I després, Innocente. Sí, però Innocente no. Demano calma. No culpable. No és el mateix. El meu punt de vista... No és el mateix. El meu punt de vista, en això, Joel, és que això és altament probable que passi. No gens menys, jo no he vingut aquí a contemporitzar i estic disposat a enveïnar-me-la dues vegades. Correcte. Avui no és dia de contemporitzacions. No, és que Gómez Ponti, explica-ho, Andreu, Gómez Ponti és el nota que signa la querella aquesta. A haver-la llegit allà. És el cap de serveis jurídics, ja ho he comentat, i era el cap de serveis jurídics que ens feia la querella. Hi ha una cosa poètica aquí. Sí, justícia poètica. Una cosa càrmica. Sí, però arriba la justícia, com sempre, que és el que no passa a les pel·lis, és que t'arriba quan tu ja estàs molt cansat. La justícia va lenta perquè va lluny. No és gens com a les pel·lis, No és que al final guanyis els bons, és que els dolents també perden. Perquè perd tothom. Sempre acaba perdent. És al revés que una nit electoral. Exacte, sí. És al revés que una nit electoral. Magí, els Mossos han entrat a les oficines del club. És correcte. Vale? Tu... Deixa'm dir des d'aquí que jo, personalment, sempre he endorsat la feina dels fantàstica que fa el nostre estimat cos de Mossos d'Esquadra. El Departament d'Anticorrupció, o el que sigui, això ho fa molt bé. El Departament de Barça, dels Mossos. Bravo. Genial. Tu com creus que s'han trobat els detinguts Òscar Grau i Gómez Ponti, que estaven a les oficines del club? Què creus que estaven fent els dos? O sigui, de cop entra la policia allà, què creus que Gómez Ponti, cap dels serveis jurídics, i Òscar Grau, el CEO? Jo crec que hi ha hagut un moment molt normal, que és moment Dunkin' Donuts, vale? Estàvem fent uns donuts. Uns donuts. Els Mossos han entrat a fer donuts també i llavors han trobat el... o sigui, el Barça... Jo tinc la idea que hi ha com una capsa
on hi ha la merda més gorda allà, que és com l'arca de l'Aliança d'Indiana Jones. Vale. Llavors els Mossos han obert allò i ha sortit una llum. Explotat tot. Una cosa horrible. I s'han desfet tots. Com a, com a la mòmia. Calaveres. Sí, sí, sí. Com a de mami. Perquè allà hi ha l'horror absolut. Hi ha l'horror. Està, o sigui, l'horror. Una caixa forta. Sí, sí. Allà hi ha tota la merda absoluta. L'horror absolut de la humanitat està, està concentrat a vale. les oficines. Tu, Manel, què creus que jo, com han reaccionat? Què estaven fent? Gómez Ponti no sé ni qui és, però sí que seguint una mica el fil del que deia en Magí, jo crec que, evidentment, Òscar Grau estava al seu despatx com agafant el que el tercer calaix vas comprar un cop a la màquina de vending, els perillos de pipes, i que me l'imagino molt que entra... Saps la cara culpable com de m'han pillat menjant una puta merda? Que no, no, tens ni a reaccionar a amagar-ho. No, exacte. Vale. Home, Ponti. Home, vale. Ponti. I tu, Joel, com te'ls imagines que els han pillat? Vull dir, què estaven fent en aquell moment Gómez Ponti i Òscar Grau? A veure, aquests dos, els que estaven... Sí, perquè clar, els altres dos estaven a casa seu, que entenc que estaven fent l'esmorzar. Òscar Grau, és que... Sí, Joel, no sé si puc... intentem que no això sigui si una miqueta més fluid. No depenguem... Què passa, Mouji? És només la intentar... Sí, però és que això, si no té una mica de ritme... Pues... No. Creieu que entre els documents que hauran intervingut... Vere't. Sí, sí. Això per la gent que ho veu, que ho escolta a iVox, serà fatal. Passeu-vos a YouTube. Uno de los nuestros, versió... Bartomeu, Re, Grau, catalana. Gómez Ponti. Clarament tenim Gómez Ponti i Grau. Gómez Ponti, per cert, no està així ara, eh? No, s'ha primat. No, ara porta barba. No, s'ha primat. Està deixat, imagina't tots dos a darrere d'un Twingo. Assegut tots dos. El Twingo a dos rodes. Problemes aquí. Aixecant roda. Són tots dos gent que fa pinta de... Saps quan perds el mando de la tele? Del sofà. I trobes allà. I fas molts sorolls. És que és lleig, també, eh? Físicament. No us en podeu veure, físicament. És lleig. Riure s'han de... Això que de buscar una foto, esperar que el programa pari, ampliar-la i llavors fer la marxa enrere. Una cosa. Puc dir una cosa? El programa pràcticament ara mateix és teu. És dir una cosa. A aquesta gent els costarà molt reinsertar-se en el sistema. No creieu que algun dia entraràs al consum i trobaràs a Òscar Grau fent de reponedor allà? De les... Saps? Llet sense lactosa. Com exacte, a sí. O de Capitán Pescanova, que són els que van allà fent promoció del gelat. No els costarà gens integrar-se al sistema. Jo crec que Bartomeu avui es fa un tatu. Hi ha un estigma. T'imagines? Tatu Taleguero. Sí? Tatu Taleguero. Però aquí com un tribal a sobre el cul. A sobre. Molaria que es fes un tatu Taleguero, però pensant com un oficinista, en plan, algun lloc que no se'n pugui veure gaire, perquè hauria d'anar a entrevistes de TTT. I love fingers. Tu no creus, però, que el Bartomeu, que ara havia agafat un toc canellita, anar una mica a la presó, li va bé? Clar. És que li pot anar una miqueta com... Deuen tenir fins i tot un nom pel grup, saps? En plan, la... Liantes Crew. Deuen tenir un grup de WhatsApp, però la manada... Liantes Crew de Per Diagonal. Els locos. Hi ha una persona al xat de YouTube que ha fet un comentari que m'ha semblat rellevant. Xavier Roig diu, Bartomeu ha intentat un soy el portero segur. No soy yo, eh? Joel, soy el portero. Joel, si demà entressin a la teva... Això ho va fer el Cazorla. Estanislau Bernat, de sobte. Joel, si demà entressin els Mossos d'Esquadra de cop a detenir-te a la teva oficina, què hi trobarien i com et trobarien? La meva oficina? O sigui, la teva taula, el teu pupitre d'on te treballes. Bueno, ara mateix estic en plena mudança, vull dir, hi trobarien... No, de la feina. Ah, de la feina. Clar, què hi trobarien i com et trobarien? De la feina. Bueno, és que no trobarien res. No! És que això... Mira, ara avui ha vingut la Urbana, ens ha catxejat i no ens ha trobat res. Això és un... canvi de paradigma. T'ha molestat fins i tot que no trobessin... No m'ha molestat, però aquesta sensació de dir... Hòstia, és que realment... Saps? Perquè el primer instint és... Sí, però què? I després dius... És que no porto res! Però multa igual. És que tinc 40 anys! I am indestructible! No, saps què vull dir o no? Sí, no tinc il·lusió per res. Ho dius com a Game Changer bo, com si diguéssim. Clar, tio! Sí, clar. Ara em parla el poli quan i no m'he de preocupar. Quan perds l'esperança ja no et poden arrebatar res. Home, s'ha de dir, Joel, s'ha de dir que el Magí ha volgut vendre, que érem grup bolla, i tu l'has desmentit rapidíssimament. No, deixa'm explicar-ho. La primera interacció amb l'Urbano i l'última han sigut la meva, d'acord? La primera ha sigut jo, ell dient, huele a marihuana aquí, i jo he dit, somos unos señores. Que vamos a fumar. I llavors ell ha dit, bueno, los señores no fuman. I jo he dit, problems. I got 99 problems. En marihuana, ain't one. I l'última interacció ha sigut jo dient... Somos un grup burbuja. Ell ha dit, no sé què, tema COVID, os podria multar por el COVID, no sé què. I jo he dit, bueno, som un grup bombolla.
I el Joel, ràpid. I el Joel ha dit, el Joel... no, no, Grup Bombolla no som, perquè... Home, és que el Grup Bombolla no som. No convivim. Ràpidament, Manel, tu què et trobarien a la taula? És que jo ja no vaig massa a la feina, diguéssim, que jo només vaig a fer el puto programa. Jo fa temps que no som oficinistes en aquest programa. Però avui t'has trobat el Nolla. A la porta, sí. A la porta. És que em trobo autèntics tarats, vull dir. Em trobo gent bastant indesitjable a la meva feina. Això és una cosa que vosaltres no heu de passar cada dia, però sí, jo sí. Sí, tu, que hem de passar. Tu també et passa això? Bueno. Però en menor mesura, no? En menor mesura, perquè a Catalunya Ràdio hi ha molt bona gent. El Bernat Soler no el veig mai. Magí García, tu què et trobarien allà? Collonut, eh? Què passa? A tu, Magí, què et trobarien allà? Quin problema tens amb el Bernat Soler, tu, ara? És que no m'entenc, això. Restes de tabac d'Alià, que m'ho vaig deixant per tot arreu. I ja està, o sigui, entrarien i... No, és que... què trobarien? Doncs avorriment i tedi. Tedi. Vale. I tu, Andreu, què et trobaria? Il·lusió està. I tu què et trobaria? Il·lusió, sobretot. Calaix. Realment és molt heavy que coincideixi en el temps, diguéssim, la detenció de tota aquesta penya amb la porta a una setmana de ser nou president del Barça. O sigui, que no tenim temps de tot. És com tot plegat molt poètic, molt guai, no? O sigui, no, és preciós. És maco de veure, això. És preciós. Fa més il·lusió per l'aportisme, fa més il·lusió per l'aportisme això que no pas la futura victòria de la porta, des del meu punt de vista. O sigui, perquè tu gaudeixes més amb les derrotes, sempre, Manel. Jo, en principi, de l'enemic, vull dir, de l'enemic. En general, sempre disfruto més amb els dolents perdent, però és que, a més, ja es pot dir que lo de la porta està guai, però ja no fa massa il·lusió que guanyi. Tu ja sé que no, perquè tu vas amb els altres, però tu... No, els altres... Jo estic convençut... Però els altres sembla que siguin els que han detingut, no són aquests els que han detingut. Jo no vaig amb els que han detingut. No es vas amb els que has detingut, no. Vale. S'han fet dos equips dels altres, com si diguéssim. Ah, sí, sí, jo. I tu vas amb els altres que no són els Laportes. Els bons, amb els jo cada dia vaig més amb els no Laportes, eh? Amb els no Laportes. Amb els que han detingut. No, els meus. Altres, home, amb els teus. Amb els teus. Vale, Magí, tu votaries a Víctor Font ara mateix. Jo ara mateix? Si me poses una pistola d'això, votaria Víctor Font. Jo no, que quedi clar. No, tu no, ja. Però estàs al grup Godó, tu, Manel. És evident que no votaries a... Tu votaries a Freixa. Jo votaria a Freixa. A Freixa, com el Coscubiela, el dia referèndum, ensenyant el vot de Freixa. Una abraçada a Cosco, que ho està passant molt malament. Sí, suport. Perquè hi ha dues persones que l'han insultat a Twitter, eh? Ah, dues persones. Com creieu que ha reaccionat els jugadors? O ni s'han enterat? O sigui, Messi, per exemple, Messi. Creus que s'ha enterat? Entre la indiferència i el gaudi, no? Sí? Han disfrutat una mica, creieu? Una mica de gaudi? Sí, i també part de a veure com li expliques a Messi. Saps? Vull dir, és una trama complicada. Vale, Piqueu ha celebrat, segur. Piqueu ha celebrat, segur. Hi ha hagut ampolles de cava. Absolutament, ebri, ara mateix, Piqué. Vull trucar, perquè hem trucat a Sol de Vila, que és la persona que ha destapat tot el tema del Barça-Gate, i podríem dir pues, que ha perjudicat, entre moltes cometes, el nuñisme. Al final ha ficat una mica de justícia. Però deixa'm mirar cap a l'altra banda, parlar amb el nostre home del nuñisme. No sé si tenim... no sé si tenim aquí, company i companyer. Ho tenim aquí? Libertat! Jesús polític! Libertat! Jesús polític! Dani Maixió! Libertat! Jesús polític! Dani Maixió! Vale, bona nit, Dani, què dius? Com estàs? Què dius? Estic de guassa, eh? Ah, vale. Alguna opinió? Putopela, nene! Vale. Jo hauria jurat que estaves com afectat. Què, coño, tinc afectat d'aquest, eh? Com a nuñista, eh? No. A veure, tu per parlar de Núñez et rentes la boca, ¿vale? És un normal. Sí. No, espera't. Què? Núñez va estar faitenda, sí o no? Sí. Sí. Núñez va robar el Barça? No ha quedat provat. No. Pues ya está. A mi, en la teva vida privada, fa el que vulguis, ¿vale? Però si le robes al Barça, m'estàs robant a mi. M'està robant a mi, t'he dit. Vale. Sí, robar el Barça no és nuñisme. Però, home, pobre Bartomeu... No. Ja, però, Dani, si tu ja no el defenses, a Bartomeu només li queda marxar al Llorente. Bueno, és que al Llorente aquest li oloren la boca i saps el que ha cagat el Bartomeu, saps? O sigui, jo... A veure, així, el Bartomeu el foten al trullo, sí. El Llorente farà el primer vis-a-vis. Ah, sí? Vale? És la puta. La puta! Home, no, Dani. No passa res, si no tinc llibertat, per el que vulgui, nene. Però... El Llorente aquest és la puta de Bartomeu, ¿vale? Con todo el respeto, ¿vale? Home, és difícil fer-ho amb respecte. Escolta, aquest... Ginyola, el nota que és cobra. Ginyola! Home, però jo pensava que eres d'Àpia, tu. El Llorente cobra, jo no cobro. Ah, tu no... Jo no soc una puta. Ah, i què fas tu?
El Barça és el meu amor. Hòstia, vale? Que bonic. El meu no és prostitució, és amor. Que bonic, que bonic. O sigui, no és prostitució. Lo de Lorente és prostitució, lo teu és amor. Vale. És que no enteneu una cosa. Jo sóc Barça Soldier, vale? Què vol dir Barça Soldier? És com si jo, que sóc el tesorer... Jo, per exemple, sóc el tesorer de Suporter Miguel, vale? Vale. Tu imagina't que jo li foto la mala caixa, la mala caixa, de la caixa de Suporter Miguel. Vale. Tot el que me fan, senyora. Senyora, tu són els codis. Els codis intents del Suporter. Ja tinc por. A mi me corten la mano, nene. Me corten la mano, la ley del talión. La ley de què? Del talión. La ley del talión, nene. Llavors, si és veritat que han robat TT, pues sí? Millor que els hagin pillat els Mossos que els pillem nosaltres mateixos. Vale. O sigui, les conseqüències, vale, són pitjors. Vale. Però bueno, ara que tinguin un juicio justo i si són culpables, pues que li caigui tot el pes de la llei, vale? Però Roma no paga traïdores, senyora, te lo digo en serio. Crec Roma que... no paga traïdores, vale? Però per primera vegada... Robar-li al Barça és com robar-li a mi. Però Dani, per primera vegada... Dani... Robar-li al Barça és com robar-li a mi. Però Dani, és Dani... probablement la frase d'abans. Dani, què, senyorita? Què? Sí, però per primera vegada estem d'acord, tu i jo. O sigui, estic veient que... No t'equivoquis, senyora, no t'equivoquis. Tu ets un comepipa que vol polititzar el Barça i vol convertir-lo en el club més bujarra d'Europa, vale? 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 Vale o no? I tu? Vale? I tu? Tu li menges el cacas al Víctor Font aquest o no? Jo no li menjo res, vale? Vale. Vale, tu eres una puta del Víctor Font i jo no, vale? O sigui que no te comparis amb mi, vale? Vale, vale. Tu vale. Moriries pel Barça, Giñola, tu no. Jo no. No. Tu per què moriries? Per res. Perquè és un tio sense ideals, sense objectius a la vida. Sí, per Catalunya clar. Tampoc. Ni per Catalunya, no? No. Vale, pues d'animació és independent, vale? Vale, pues... I aquesta és la diferència. Vale, pues si et sembla, vale. Si et sembla fins aquí. Llavors jo el que vull dir és, Bartomeu, si ha robat... Sí? A muerte con él. A muerte con él. ¿A qué? ¿Con quién? A muerte con él. A muerte, vale. O sigui, no a favor, sinó... A la caixa... No. Vale. Això t'ho dic en sèrio, eh? Vale, Dani. Vale, després tocaré el Freixa per dir-li, Freixa, què passa aquí, nene? No, perquè amb el Toni... Tu votaràs el Toni? Claro. Tu votaràs el Toni Freixa? Jo crec que votaré el Toni Freixa, perquè a mi el Toni Freixa m'ha assegurat un tema que m'interessa. Vale. Dani, però és que ara no podem. Si de cas la setmana que ve el Rafa Cabeleira, si et sembla també... Ara no podem, no? No, ara no. Ara no perquè vull fer una altra trucada. Boca, no? Vull fer una altra trucada a una persona... Per la boca, no? Hòstia, Dani. Giñola! Sí, ja ho sé, sí. Maricón. Sí, no. Hòstia, sí, però si sembla... Vull... No, és que si ja saps com a poso perquè m'he invitat. Sí, vale, doncs, Enric, el podem penjar en aquest senyor. I m'interessaria molt trucar a Estanislau Fontbernat, que és l'altra, podríem dir, l'altra persona que m'interessa saber tot el que pensa que ha passat sobre aquest tema. El tenim ja. Estàs aquí, Estanislau Fontbernat? Carlos! Carlos! Escúchame, Carlos, te espero en la cama, ¿eh? He puesto las sábanas de seda negra. Quiero beberte, Carlos. Quiero tu néctar. No, Stanislau, yo no soy el Carlos. Quiero beberme tu néctar. Soy una abeja, Carlos. Senyor Stanislau, no soc el Carlos. Ah, vale, no. Que quieres jugar a los personajes, ¿no? Vale, pues yo no soc l'Stanislau, jo soc la Marilyn Monroe, Carlos. Senyor... Happy birthday to you! Senyor Fontbernat... Carlos, ven, no. Que m'acabo de tomar la viagra, que hace media hora. Soc l'Andreu Joanola de la... La polla que m'estalla, com el capo del València, no. Carlos. Senyor Fontbernat, sóc l'Andreu Joanola de la Sotana. El de la Sotana. Hòstia, quina vergonya. Ara tothom sabrà que el Carlos i jo, bueno... Bueno, igual ja ho sabien, eh? Sí. Que el Carlos no és només un fisioterapeuta. No? Vale, va, escolta'm, avui han detingut a Josep Maria Bartomeu, ho sap? No, qui és? Un rapero de què? No, home, no, és l'últim president electe del... No, senyor Fontbernat, escolti'm bé a mi. És l'últim president electe del Futbol Club Barcelona. Ui, bueno, jo ja t'ho he dit moltes vegades, nano, quan em truques, que a mi el futbol em va deixar d'interessar quan va marxar Paulino no el canta. Però, sí, però... Les piernes més boniques que hem vist. Senyor Fontbernat, però la meva pregunta... Tenia unes cuixes. Sí, però la meva pregunta, que per això l'he trucat... Les digués llapat. El que passa és que Paulino era hetero tancat. La meva pregunta és... Si tancava moltes portes, el Paulino. Sí. Jo sempre diria, Paulino, abre tu mente. Senyor Fontbernat, però és que jo l'he trucat no perquè em parli de Paulino Alcántara, que sempre me'n parla, sinó perquè hi ha algun precedent de president que l'hagin detingut per fotre la mala caixa del Barça?
Home, i tant! Mira, Francesc de Moixó Sentmenat. Saps qui era? No. Desè president de la història del Barça, nen. Un any. Un any. Del juny del 1913 al juny del 1914. Com? Que llavors va haver de plegar perquè el va detenir la Guàrdia Civil. Oh, però la Guàrdia Civil el va detenir. També feia presumpció, ai, presumptament corrupció i blanqueig de capital, o què li passava? Bueno, ell era el clavat... El... Ai, nen. Què? Vols que t'expliqui? Sí, em faria molta il·lusió saber el primer detingut. Francesc de Moixó Sentmenat. Sí. Blanqueig de què, dius? De capitals, si feia blanqueig no, de capitals. No, ell el que blanquejava era una altra cosa. Què blanquejava, el senyor Moixó? Blanquejava els anus dels nens de les categories inferiors del Barça. Què diu? Com els blanquejava? Però era en una altra època. Però com blanquejava els anus? Bueno, ell li agradava de prendre cocaïna en els anus dels nens de les categories inferiors. Llavors, en aquella època, tu penses, noi, que estem parlant de fa un segle. Llavors, ell deia, bueno, senyoria, soy culpable de blanquear, però no era un blanqueig com el que tu ara t'estàs imaginant, m'entens o no? Bueno, sí que me l'estic imaginant, senyor Fontbernat. És a dir, el Francesc de Moixó Sentmenat va ser president del Barça. Sí. Llavors, ell tenia una idea, diguéssim, molt liberal de lo que era el futbol base, no? Vale. Llavors ell li agradava baixar doncs, els vestuaris, els nens, i bueno, li agradava doncs, això. Era una altra època, en aquell moment no estava mal vist. Va. I llavors els nens, ell els deia poneros informació, no? Sí, però senyor Fontbernat, tot ell, això està derivant a un lloc que no, a mi no m'agradaria. Ell baixava cocaïna en els anus dels nens, dels alevins, dels infantils. Vale. No hi ha ser, noi, que segurament està violenta saber això, però bueno... Home, clar que va violenta el de ser president que fes això de blanquejar els anus. I anem a remuntar l'últim president del Barça, que va ser realment imputat, detingut per un tema de blanqueig. Senyor, però és que no tenim més temps, senyor Fontbernat. Ens hem de remuntar a Francesc de Moixó Sentmenat. Senyor Fontbernat, no puc més. Enric, podem tallar aquest... No, però és que ell sempre deia, senyoria, lléveme preso. Sí, sí, però... És culpable. Sí, però és que ningú li interessa la vida d'aquest senyor. Perquè al final la línia és molt fina. Joanola. Et dius Joanola, no? Sí, em dic Joanola de cognom. Com les pastilles. De cognom, sobretot. Enric, podem tallar aquest senyor? No, el senyor Fontbernat, ens ha fet molta il·lusió trucar-lo de març, saber que ha passat el coronavirus, la tercera onada, i encara no l'ha matat, i això ens fa molt feliços. Senyor Fontbernat, bona nit, i ja el trucarem un altre dia. Adéu-siau, gràcies. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bueno, Manel, va, avui has tingut accés al dietari, de Bartomeu. És així, Manel Vidal i Boix. És així, ensopegat. Vale. T'he obert el document. Sí, és terrible. Si sembla, he tingut accés al dietari de Josep Maria Bartomeu, un dietari express, o sigui, no és el de les últimes setmanes, ni molt menys els dels últims mesos. Vale. És el dietari d'avui, i com el dia de la... És una cosa molt ninja, que ara tampoc no jo... Quins contactes? No ens posarem a perdre el temps en explicar-ho bé. Llavors, tu em llegeixes, com sempre, les hores en les quals Bartomeu és una persona que escriu molt en el seu dietari. Vale. Llavors, va detallant... Com Anna Frank. Exactament. És com Anna Frank. I avui dormirà en un lloc bastant semblant a on vivia Anna Frank. Llavors, el dietari de l'1 de març del 2021 de Josep Maria Bartomeu, hem tingut accés, tu em llegeixes les hores, i jo et vaig detallant el que m'ha arribat a mi. Vale. Tot és 1 de març, eh? Vull dir, jo és les hores que dic a partir de 10 de març. Efectivament. Vinga. 9 del matí. Em sona el despertador i just quan em llevo poso The Best, de la Tina Turner, al meu tabeu Marshall. És una cançó que jo me l'aprenc com si parlés de mi i penso que sóc simplement el millor. 9 i 22 minuts de la nit. Vaig cap a la dutxa i comprovo que tinc una mica mató acumulat a la pellofa que em recobreix el prepuci perquè ara estic divorciat i porto una vida molt loca i ahir vaig estar follant i em vaig oblidar de netejar-me. Tinc moltíssima pell al penis, sempre me n'ha sobrat molta, però és molt elàstica i no em dona gaires problemes. Només de tant en tant se m'hi acumula tant de mató que podria fer-lo servir de Blu-Tack i enganxar el pòster de la Tina Turner que he de penjar a l'estudi.
En aquest cas seria White Tack, jeje. 9 i 47 minuts del matí. Surto de la dutxa i esmorzo una torrada amb mantega i melada de maduixa que em tiro per sobre com cada dia. Em canvio de samarreta. 10 i 32 minuts del matí. Em perfilo una mica la barba perquè tenia una barba ben perfilada em dona seguretat amb mi mateix i ara que estic divorciat això és molt important. 11 del matí. Truquen a la porta i quan contesto l'interfono diuen que són els Mossos Quadra i que venen a escorcollar el meu pis i a detenir-me. Obro la porta rient perquè sé perfectament que és una broma del meu amic Sandro, que s'ha disfressat de Mossos Quadra perquè fa poc va ser carnaval. 11 i 1 minut del matí. Arriben al meu pis 3 persones disfressades de Mossos Quadra. Són el Sandro, el Joan Jolí i el padre Paulino, un amic que el Sandro va fer aquell temps que va estar fora. A mi em van dir que el Sandro havia estat de colònies. Ric molt fort amb la broma del Sandro i els altres dos, amb el riure aquest que tinc, que sembla que em falti una patata pel quilo, i els intento treure la disfressa amb les mans a tots tres. 11 i 7 minuts del matí. Després d'intentar arrencar-los les gorres i les pistoles de mentida dels tres Mossos Quadra, m'immobilitza amb una pistola Taser i em quedo arraulit en posició fatal, al terra. 11 i 13 minuts del matí. Li dic al Sandro que està portant la broma massa lluny i que sempre em fa bromes molt pesades. Una vegada, a les dutxes del gimnàs, se'm va fer pipí a la cama durant molta estona i jo no ho vaig notar perquè l'aigua era molt calenta. 11 i 17 minuts del matí. Li recordo al Sandro aquella altra vegada que era el meu cumple i ell i uns amics em van dir que m'havien preparat una sorpresa. Em van despullar, em van emborratxar amb xupitos de whisky pits, em van envenar els ulls, van fer voltes per la ciutat amb el cotxe, em van posar nata als mugrons, em van escriure Toy Boy amb pintallavis a la panxa, em van posar una agulla d'estendre la roba a la pell que em sobra per sobre del prepuci i em va dir entra aquí que t'ho passaràs bé i jo vaig entrar cridant oi manda mi polla perquè em pensava que anàvem de putes i quan em vaig treure la vena dels ulls vaig veure que m'havien deixat al menjador de casa i hi havia la meva dona i tota la seva família que m'esperaven per sopar i celebrar el meu aniversari. 11 i 19 minuts del matí. Al final resulta que no eren el Sandro, el Joan Jolí i el padre Paulino, sinó que eren tres Mossos Quadra de veritat. Em diuen que se m'acusa d'administració deslleial, corrupció entre particulars i blanqueig de pitals, que són coses que se suposa que vaig fer quan era president del Barça. Els dic que és impossible perquè jo mai he estat president del Barça i si ho hagués estat me'n recordaria segur. 11 i 27 minuts del matí. Els tres Mossos Quadra insisteixen que jo vaig ser president del Barça i jo insisteixo que és impossible que jo arribés a ser president del Barça si quan tenia 7 anys em van fer un test psicotècnic a l'escola i va sortir que com a molt arribaria a posar taps de boli en una empresa d'aquestes on treballen persones especials, persones que són més sensibles que els altres. 11 i 42 minuts del matí. Els Mossos Quadra no paren d'insistir que jo vaig ser president del Barça durant 6 anys i mig i ho dic que m'ensenyin proves perquè no em sona gens. Un dels Mossos Quadra comença a explicar-m'ho fent titelles amb un mitjó a cada mà. 12 i 7 minuts del migdia. M'han encantat els titelles, m'ho he passat superbé. Al final resulta que sí, que vaig ser president del Barça perquè el Sandro va haver de marxar per assumptes personals. 12 i 13 minuts del migdia. Em diuen que tots aquests delictes que es veu que he comès són per una cosa que es diu Barçagate i que es veu que ho vaig fer jo juntament amb el Jaume Esferrer i una empresa que es diu I3 Ventures. Sí. Fa molt riure I3 Ventures perquè és el típic, sembla el típic nom que posàvem quan ens feien fer el treball crea la teva pròpia empresa a la classe dels dofins de Sade, la classe dels que ens costava una mica més. 12 i 27 minuts del migdia. Se m'emporten a comissaria. Pel camí, un dels Mossos Quadra m'ha de tornar a explicar tota la muda aquesta de que vaig ser president del Barça. Ho trobo fortíssim. 12 i 42 minuts del matí. Arribem a la comissaria dels Mossos Quadra, de les Corts, i em fan les fotos de reconeixement. És divertit perquè sembla una pel·lícula. Em diuen que ho senten molt, però que han de comprovar que no porti cap objecte amagat dins el cul. M'assec a terra, pujo les cames fins al clatell i dic, oh, benvinguts, passeu, passeu. I acabem amb 12 i 53 minuts. Un Mossos Quadra es posa un guant de làtex fins al colze i comença a inspeccionar-me el recte. M'hi troba un carbassó petitonet que se m'havia oblidat d'ahir quan vaig estar follant. Li dic al Mossos Quadra que es faci una truita. Em diu que no entén català. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. La secció, del Magí. Tota l'estona estem portant aquí testimonis, hem portat l'Adrià Soldevila, no el d'animació, no hem portat l'Estanislau Font Barlat. Barlat. Vaig absolutament... una mica ebri. Absolutament ebri. El Manel... Andreu, sempre agafes borratxeres de pijo divorciat. Que surti entre la discoteca, bueno, oi se lia aquí. Oi se lia, eh? I al cap de mitja hora vomitant. Vomitant a l'arbre. A l'arbre. A l'arbre. A l'arbre. Ah, el Manel ha tingut accés al dietari de Bartomeu i Manel. Per parlar de les possibles conseqüències legals que es poden desprendre del Barçagate, hem aconseguit contactar amb un exdirectiu, una persona que va ser portaveu del club de la Junta de Bartomeu. Estem parlant de Josep Vives. És aquell senyor que parla sempre com si estigués en un judici. Recordem
com va explicar el fitxatge de Neymar? Des del Fútbol Club Barcelona queremos expresar, queremos manifestar nuestra satisfacción por el contenido de la sentencia dictada por el Juzgado de lo Social número 15 de Barcelona en relación a las demandas interpuestas por el club y por el jugador Neymar Jr. con motivo de la reclamación de cantidad emanante del signing bonus que se firmó en su momento, coincidiendo con la última renovación contractual del jugador por el club. Ya venía de... Vale. Pues tenim el senyor Josep Vives aquí amb cos i ànima. Tenim a Josep Vives amb cos i... Un aplaudiment demanaria jo. Josep Vives, sisplau, l'esforç que ha fet en venir. Josep, gràcies per venir. Bona nit. Gràcies. Vols dir alguna cosa, Manel? Cuidado amb Josep Vives, perquè és un tio que de moment està pillant tothom menys ell. I també una cosa que m'agrada recordar a mi de Josep Vives, que és una persona que es va presentar per Convergència a Manresa i va perdre. A Manresa? S'ha de ser un geni. S'ha de ser un geni. Un geni per perdre a Manresa amb Convergència. Vale, tenim el senyor Josep Vives aquí. Bona nit, senyor Josep Vives. Com ha viscut aquesta jornada? És a dir, com he viscut? O sigui, la jornada avui, dilluns 1 de marzo de 2021, és a dir, com he viscut la noche de autos. La noche de autos. Doncs, en relació a aquest assumpte, li vull manifestar que jo, Josep Vives, amb DNI... De portaveu, en plenes facultats físiques i mentals, li manifesto que l'he viscut patxim-patxam. Sembla ser, senyor Vives, que els seus companys aniran a judici. Creu que podrien acabar a la presó? No, perdoni, perdoni. Muy señor mío, Andreu Joanol Galceran. Han de ni... De cap gros, Però aquí l'he de corregir, Aquí no li puc donar la raó social, Perdoni, senyor. Perquè el senyor Josep Maria Bartomeu, d'ara endavant, el acusado, Sí. I segons lo dispuesto en el Código Penal, artículo 4, digo... todo ciudadano inocente, fins que no es demuestre el contrario, O sigui, com m'agrada dir a mi, indubio pro reo, que és el nom del meu gos, la meva mascota. Es diu així? Vostè té un gos que es diu així? Sí, un Doberman, Jo tinc un Doberman, que el trec a fer caca, a fer... Com jo li dic, la disposició adicional a la segunda, i li crido Indubi Perreo, i el gos es persona. Es persona, li dic Indubi Perreo, dono la puteta, dono utes, perquè tinc el gos ensenyat en llatí, de conformitat amb l'establecido, amb la perrera municipal de Barcelona, con razón social. Senyor Vives, un moment. Té por que això l'afecti personalment? Creu que vostè també podria acabar a la presó? Home, jo interpreto, senyor Andreu Joanola, Sí. A Jota, etcètera, Que quan diu a la presó, refereix vostè, el Ministeri Fiscal, O sigui, a que jo, el letrado Josep Vives, podria passar una temporadeta a l'ombra, Una temporadeta a la garjola, A l'hotel de los Barrotes, Que m'hauria de pressionar a fi i objecte d'haver caigut a la casilla, a la càrcel, Sí. Doncs miri, muy señor mío, reunidos los aquí presentes, puedo prometer y prometo que si no és Josep Vives, no anirà a presó. Ah, no? Vostè està segur, per tant, senyor Vives, que no l'esquitxarà tot aquest assumpte, per què? Home, perquè l'acusado, Josep Vives, DNI. Sí. Referència catedral. De portaveu. De portaveu, Sí, què? Té un plan, que no sé si recorda, que jo, Josep Vives, en obligacions tributàries amb els meus amics de Calella Palafrugell, domicili, Calella Palafrugell, i amb el meu cunyat en plenes facultats físiques, no mentales, deixem aclarir-ho, tinc un grup de veneres. Jo tinc un grup de veneres, no sé si ho recorda. Com es deia aquest grup de veneres? Catedral. El grup de manera... Referència catedral, no? No, es deia els contenciosos administratius. Però, si me permite, senyoria i el Ministeri Fiscal, acercant-me a l'estrado, li diré que davant de notario, que ara estem en un punt que ens canviarem el nom per Josep el Facultatiu i los bienes gananciales. És el nom del grup de maneres, d'acord? Doncs jo, JB baixa, aprofito aquí per posar-me un nom de rapero, no? De suburbios, de LA, no? Doncs en aquest precis instant, la noche de autos, em trobo de gira amb el meu grup de maneres per Amèrica Latina, Què diu? Latinoamèrica. Latinoamèrica, és correcte, sí. I he aprofitat l'ocasió per establir-me com a refugiat polític, és a dir, com a exiliado a Venezuela. A Venezuela. Vostè es queda a viure a Venezuela? Sí. Sembla increïble. En Venezuela, en UB de Venezuela, justament, És a dir, que ara soc Josep Vives, tenia quan... UB
De Venezuela, Perquè m'han dit, si no te gusta la ley de España, què m'han dit? ¿Qué? Te vas a Venezuela. Te vas a Venezuela. I a mi no me gusta. Per tant, m'he agenciat l'ús de fruit d'un picadero a la localitat de Maracaibo, que ja tinc la cèdula d'habitabilitat i la referència cadastral, que si vol li puc ensenyar aquí mateix. No. Escolti la seva dona, vostè i ella no eren swingers. Això és veritat. És correcte. És veritat. És indefectible. És prova número 2 de l'acusació. La meva dona, de nom, M'ho invento. Sí. Per exemple, Mònica Sales. Letra S de Swinger. Swinger. Doncs ella i jo fem permutes del valor patrimonial del nostre sexe amb altres societat matrimonial, d'acord? I el problema, com vostè sap, ja està posat en el xadeix. És ella lliga molt i jo no ve com un rosco, senyoria, I tal com va quedar demostrat en el famós president judicial, el cas que vostè recordarà, s'ha fet molta propaganda en aquest cas, I contra qui? El cas El Pueblo de San Antonio contra mi mujer i su coño, no? Hòstia puta. Senyor Vives. Senyoria, objection, el que acabo de dir, protesta, senyoria. Passa que ara, en vista de la sexualitat ara, senyoria, és un espectro. És un espectro. És un semoviente, com es diu en la figura legal. La meva dona Mònica s'ha fet lesbiana. Qui en diu? La seva dona s'ha fet lesbiana. A lesbian? Sí. No m'ho crec. Així ho disposo i de ple dret, jo. Però això, senyoria, m'agradaria que quedés clar, ante el jurado, que no és un vici de forma, ja. Perquè vivim en una societat, i ja no és necessari presentar un certificat metge. No. D'acord? És veritat, això. S'han acabat les avaneres, senyor Vives. No sé. Al final han gravat fins on han gravat el senyor... Ah, mira. Torna a començar. És traslladar-me per la Frugell, Referència catastral. I vinga, Calella. Referència catastral. Cèl·lo de senyoria. Bartomeu! Digue-li que la meva dona Mònica, que se n'ha anat a viure a Santorini. A Santorini? És molt bon lloc, Home, Santorini, Grècia. No es podia saber. No es podia saber. Coordenades, 4 de Corregir, latitud este. De Corregir, latitud norte, amb una senyora rica francesa, de nom Michel Carpentier, amb NIF, document francesa, 4 de Corregir, lletra LGBTIQ+, Mas, d'acord? I totes dues, en aquesta noche de autos, ara mateix, la noche de autos, es troben fent ús de fruit de l'estrapon. D'acord? Per tant, jo... És molt complicat parlar amb aquesta persona. Necessito sobreseimiento per treure a pitjar el meu gos. Sí? Indubi perreo. Recordar que diu Indubi perreo. Senyor Vives. Jo li dic Indubi perreo. Senyor Vives. Doni un test. I m'ha donat puteta, no? Senyor Vives, moltes gràcies. No m'ha quedat res clar del que ha dit, però moltes gràcies. L'hem de despedir aquí. Passem a la part final del programa. Ja? Objection. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Hi ha futbol. És la Sotana. És terrible perquè avui vaig absolutament tan malament que no m'he obert cap guió. Què? Ja, per què? No ho entenc, no ho entenc. You had one job, Andreu, jo et proposo... No, més, molts més. You had one job. Molts més de Shopstick, Molts més. Avui he fet... A quina hora hem d'acabar, Andreu? Ara mateix, quan acabi jo aquest quiz. Ara una horeta més, molt aviat. Ara una horeta més. Què farem? Una mica de quiz, ara? Farem el quiz. Avui he fet periodistes clientelars, una miqueta per tocar la fibra de gent, per molestar. A mi m'ha quedat molt. El típic tio que es posa davant d'un micro i va dir independent i després se'n va fer dinars amb candidats, no? Sí. No és veritat. Que volen aquí. No, perquè entenc que treballant... Que torni, que torni. Tecno Prisoners, Manel Vidal, Tecno Prisoners. Andreu, li hauries de recordar al Manel... Que torni. Al Manel, que el Manel s'ha fotut uns cabipotes i unes coses bones i no vas pagar pas tu. No, perquè tu vas dir, jo només em venc a canvi d'un dinar de 30 pavos. Va, sisplau. No, diguem-ho clar. Què? Qui va pagar? No està quedant. Víctor Font va pagar. Manel i jo vam anar a dinar amb Víctor Font i va pagar Víctor Font. A mi no m'aviseu. Perquè Víctor Font... No, perdó. No, Magí, t'ho vaig dir clarament. Perquè Víctor Font no va voler. No és veritat. No és veritat, perquè hi havia restricció. No, Magí, hi havia restriccions i només era 4 persones per taula. No, no, doncs me'n vaig al Burger King sol. Al Burger King. Quina agilitat de tirar la merda a sobre del guant. Víctor Font, ja saps com és.
El votaràs? Ets una rata. El diumenge? Com és. El votaràs? Sí. Vale. Sí? Home, clar, aniràs a votar? Sí, però per què? Jo votaré vale, va. Va, Magí. A la porta. Magí, Magí, periodistes clientelars, d'acord? Clientelars. Quina d'aquestes frases... Marçal Lorente. Quina d'aquestes frases ha dit Cristina Cubero, la pitjor periodista de Mundo Deportivo, que ja és dir? Bueno. A, pongo la mano en el fuego por Rossell. B, antes animaría al Madrid que a la selección catalana. C, tengo un cohete en el pantalón. Tengo un cohete en el pantalón. O D, Bartomeu es el menos culpable de la eliminación en Liverpool. A. Pongo la mano en el fuego por Rossell. Sí. Aquesta és la teva resposta final, a Magí García. Que rebote. Correcte! Oh, bravo! Bravo! No era Magí, com pensava que era la D, ben bé. Mira, és un fill de puta. El grup, aquell pioner del rock argentino. Los abuelos de la nada. Los abuelos de la nada. Joan García. Tengo un cohete en el pantalón. Ah, ha regalat la frase. Ah, sí, a Calamaro. Ah, jo feia per fer Tangana, eh? Ah, és una cançó d'uns... Sí. Això ve a sobre de Los abuelos de la nada. Perquè és un grup de Calamaro es posa moltíssima estona. Molt, massa. És un guinyo, és un guinyo. La gent es pensa que no. Sí, però que balla fent el molinillo moltíssima estona. Bueno, Calamaro. Joel, què va dir Xavier Bosch en una tertúlia de RAC1? A, a qui li toca canviar els bolquers al Conde? B, Florentino Pérez havia pressionat perquè el fiscal es carallés contra Rossell? Baby Shaq. C, que Rossell era un pres polític. O D, que va organitzar un dinar amb Rossell i el Joel per construir ponts de diàleg. Em pots repetir la A? La A, A qui li toca canviar els bolquers al Conde? Em pots repetir la B? Florentino Pérez havia pressionat perquè el fiscal es carallés contra Rossell. C, que Rossell era un pres polític. La B. És la B. La B? Sí. Havia pressionat perquè el fiscal... Sí, la mano negra, referència catastròfica. Correcte! Dos de dos, eh? No té mèrit, no té mèrit. Manel Vidal... No té gaire. Boix. Marçal Lorente va fer un tuit que deia «Imposible dar más lecciones vitales en menos tiempo». A qui es referia? A Gervasio de Fer? A Pau Donés? A Sandro Rossell o Santiago Abascal? Segurament a Pau Donés. Gervasio de Fer. Gervasio de Fer és la teva resposta. No, però no juguis a, no juguis a For the Lols. No juguis For the Lols. Tio, Gervasio de Fer, li van fer un report. De Fer no. I és un tio que hauria de venir a la ciutat. Sí. Gervasio de Fer. Gervasio de Fer, Manel. Gervasio de Fer. És la teva resposta? Sí. Correcte! Li van fer un report al periòdico. Sí. Sí. Magí García. Dos rondes o tres rondes? Són dos, són dos. Quin nerviós. Quan Bartomeu va complir 3 anys com a president del Barça, Àngel Pérez li va dedicar unes paraules d'amor senzilles i tendres. Sí. Com va titular l'article Àngel Pérez? No ho sabem. Magí, estàs aquí? Sí, sí, sí. Sí. Vale, com va titular... Tinc intentat que em donin pistes. A. Llevo 3 anys de rodilles. B. 3 anys de crecimiento con Bartomeu. C. 3 anys cumpliendo promeses. O D. Con Laporta no estaríamos tan bien. La B, la C, la B, la C, la B, la C, la B, la C, la B, la B. La B, 3 años de crecimiento con Bartomeu. ¿La C quién era? 3 años cumpliendo promesas. La C. La C. Ben fet. ¿Cumpliendo promesas? ¡No! ¡Tonto! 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 La B. ¡Hijo de pu! 3 años de caballar. Joel Díaz, Lluís Foix, Lluís Foix. Lluís Foix. Va tuitejar... El petit de Cas Foix. El petit. M'hi pixo, em pixo sí, a la cara de Lluís Foix. Els quatre a la vegada. O sigui, micciono sí, sí. Els ulls estigués oberts aquí, estigués aquí de Lluís Foix. I li estaria recitant no. Poesies. Vale. Si Lluís Foix estés aquí, et juro que miccionaria vale. Els ulls oberts vale. No veieu un programa amb dos convidats, Gervasio de Fer i Lluís, i Lluís Foix. Per favor, tots dos, per favor. No, en sèrio. Lluís Foix. I una hora parlant de marihuana. Si he de perdre la feina, si he de perdre la feina, no per dir que miccionaria. Sí. Els forats de les orelles. A les conques. Els forats. De Lluís Foix. El llacrimal. I els ulls oberts de Lluís Foix, de Lluís Foix, que la perdi. Que la perdi, perquè és que jo... És una cosa Joel, que no... puc fer la pregunta, si et sembla? Mirem de no fer capsuleta, ara d'això, i després penjar la truita. Capsuleta no. Capsuleta no. Capsuleta no. Capsuleta, important que no. Joel, Lluís Foix sí. Va tuit... És que em fa un fàstic, Lluís va tuit... Et puc fer la pregunta o no? És que... Vale, Lluís Foix va tuitejar el següent. El programa de TV3 sobre el Barça el trobo esbiaixat en contra de Bartomeu. No es parla de jugadors ni de Messi, el més gran, però, que potser ja ha de tenir un altre paper. Ah. Però qui és Pou per donar aquestes lliçons? Un locutor. Em podeu dir el que us sembli. Com va acabar aquest tuit? O sigui, com va acabar tota aquesta parafernàlia? A, hashtag apio. B, no us podré contestar a tots. C, he apagat la tele. O D, vaig a dormir. Vaig a dormir. La D? Vaig a dormir. Lluís Foix? Vaig a dormir, que segurament va dormir amb un silici.
I amb una màscara d'aquestes... D'antirroncos. Correcte! Gràcies! Andreu, ets boníssim perquè la frase no us podré contestar tots, és extremadament sí, boomer. És Lluís Boomer. Està molt fi, tio. És boomer. Manel Vidal, l'any 2010 es va entregar la clau de Barcelona al periodista clientelar Màrius Carol. Mm. Es va fer acompanyar durant l'entrega de premis de Sandra Rossell, qui va dedicar un discurs al premiat. Durant el discurs, l'expresident del Barça va comparar a Carol amb un famós. Amb qui? A, amb Julio Iglesias, perquè compleix amb notable totes les facetes. B, amb Alfred de Batman, perquè és el millor majordom. C, amb Joan Gamper, perquè viu al Barça com si l'hagués fundat ell. O D, es va comparar amb Sandro Rossell mateix, perquè posen el Barça per davant de qualsevol altra cosa. Jo crec que és Sean Connery, però si no és Sean Connery, dic la C. La C, Joan Gamper, perquè viu al Barça com si l'hagués fundat ell. Sí, senyor. No! Oh! No! El va comparar amb Julio Iglesias, del qui va dir... Què vols dir? Que he guanyat. Ah, vale, sí. Molt bé, Joel. Julio Iglesias, porque todas las facetas las cubre con notable alto, pero en el cómputo global. És una matrícula cum laude. Això és el que va dir Santo Rossell de Màrius Carol. No té cap sentit. Absolutament. Has guanyat, Joel, sí. Sí, Homer, ja te vimos, Homer. Una mica d'entrega de premis, una mica de... Sí, t'emportes les cerveses de la sotana, que si voleu... No, no, i t'emportes això, també. Si voleu samarretes, hoodies, cerveses, la sotana.cat, allà hi ha... Samarretes, hoodies. Venda de tot. No siguis cutre. Aquí venent les merdes de la... Si voleu a Cas 47 amb el logo de la sotana, també venem. No és cutre, però al final nosaltres seguirem bevent allà i la Guàrdia Urbana seguirà venent. I ens vindrà 6 escalpers, ja l'hem vist, és preciosa perquè és texana. La setmana que ve vindrà Rafa Cabeleira. Veurem Rafa Cabeleira. Ja tindrem nou president del Futbol Club Barcelona. Esperem que no sigui nunyista. Visca el Barça i puta Espanya. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Pero los tíos están inocentes, això ho dic, no? És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.